El dia 5, dimarts, sortim de Cusco per visitar la Vall Sagrada dels Inques i a continuació anem a Pucapucara i a Guanacanxa, que és un projecte turístic que busca integrar a les comunitats andines a través dels seus telers i la cria de camèlids. Després visitem Cantus Racai i el mercat de Písac i parem a dinar al restaurant Tanupa. Pucapucara és una construcció militar situada prop del Cusco. Aquesta fortalesa està composta de grans murs, terrasses i escalinates i era part del conjunt defensiu del Cusco en particular i de l'imperi Inca en general. Rep el seu nom en quechua de fortalesa vermella a causa del color vermell que adquireixen les roques durant el crepuscle. Aquí faena, trabajo comunal. Tu religión, como era la religión inca, decía que si tú construías un templo para cualquier dios, tú podías, incluso ustedes no saben que no creían en la muerte, ellos pensaban que después de la muerte había otra mejor vida. Plena Vall Sagrada dels Inques es troba a Guanacanxa, una parada imprescindible per entrar en contacte de manera directa amb la cultura indígena peruana. La traducció literal de Guanacanxa és Palau del Teixit. Es troba a poc més de mitja hora de Cusco, i és un poblat on val la pena aturar-se per conèixer el procés de producció de les teles tradicionals andines. L'alpaca és una espècie domèstica de mamífer artiodàctic de la família camèlida. Genèticament deriva de la vicunya salvatge i en una proporció molt menor de la llama. I pesen entre 60 i 70 quilos. La seva altura a la creu és d'un metre, superant lleugerament a la vicunya, compartint amb la llama i amb el camell l'hàbit d'escopir, utilitzat per mostrar l'agressivitat o com a mètode de defensa. No s'utilitzen com animals de càrrega com les llames. Han estat seleccionades per la producció de fibra. El diàmetre varia de 12 a 28 micròmetres, les quals són molt utilitzades per confeccionar peces de gran qualitat. La llama és un mamífer arqueoadàptic domèstic de la família dels camèlids. Abunda en la puna o altiplà dels Andes, del Perú, Bolívia, Argentina, Ecuador i Xile. Va ser creat pels pobles andins nadius mitjançant selecció artificial a partir del guanac salvatge que va ser domesticat. Les vicunyes són els camèlids més petits, que pesen entre 40 i 50 quilos i tenen una longitud de 80 centímetres. Són silvestres. El seu color és beige o vicunya, que és un marró clar vermellós en el llom, i blanc a la zona ventral i les potes, amb variacions depenent de les zones geogràfiques on habiten. Música.
Quan els camèlids se senten amenaçats, ajupen les orelles i aixequen la cara, escopint l'agressor. De manera que convé acostar-se a aquests animals sense posar-los nerviosos, si volem evitar alguna sorpresa desagradable. Tiene que unir estos hilos delgados, vean. Son muy delgados. O sea que puede unir cientos o hasta miles de hilos, ¿eh? Son muy delgaditos. Els visitants d'aquest poblat podem admirar els espectaculars vestits tradicionals que llueixen les dones indígenes, fabricats a partir del pèl dels quatre camèlids andins, la llama, l'alpaca, la vicunya i el guanac. Però posseeix el 90% de la població mundial d'alpaques, el 82% de la vicunyes i el 26% de la de llames. També es pot observar el procés de producció al complet, des d'apreciar els animals fins a l'esquilat, el rentat, teixit i tenyit de la llana i els productes ja confeccionats, que es poden adquirir allà mateix. Los que crecen en zona alta no lo hervimos para el consumo, lo hervimos para sacar su sabor, el tinte, y así hacer la chicha morada. Les fibres més valuoses són les que procedeixen de les alpaques de 3 a 6 anys d'edat. Una alpaca produeix a l'any d'un a 3 quilos de fibra. Vean los distintos tipos de papa. Aquí fins i tot es pot alimentar les llames o alletar les cries d'alpaca amb biberons. En muchas comunidades, las mamás que tienen hijos en edad de casarse le dan este tipo de papas a las enamoradas, ¿no? Ellas tienen que pelar la papa de una sola pasada conservando la forma. Si pueden hacer eso, van a ser buenas esposas. ¿Dónde estarán tus sueños perdidos? Mami, te estás besando por la tierra, hasta la luna se queda muda. A Guanacanxa és un excel·lent lloc per comprar teixits d'alta qualitat a preus raonables. De la ciutat del Cusco. Des d'aquest punt podem observar el poblat de Corao i també les diferents muntanyes circumdants, ressaltant el turó de Yucca i Pata, que forma part de la serralada del Vilcanota. Es troba a pocs metres de l'altiplà de Sacsayhuamán i la falla de Tambuimachay. Es pot observar el desplaçament en capes vermelles dels grups de muntanyes. Te vas bailando en tu altiplano como una estrella guaraguarita. La luna se juega tus trenzas negras tejidos con hilos de plata. Aquest està situat a 3.740 metres sobre el nivell del mar i amb una extensió aproximadament de 1.280 metres quadrats. Ressalta en aquesta zona la presència de la flora com el tarwi, les sabatetes, papes natives i silvestres, etc, etc. El cuente o picaflor gegant, colibrí gegant o el xoriguer americà.
El mirador és un punt de parada gairebé obligatòria pels visitants que accedeixen a la Vall Sagrada. Cantus Racai és un petit grup arqueològic situat al nord-oest de la ciutat inca de Pisac. Està conformat per 16 estructures o recintes, majoritàriament de cultura quilque, reocupat i mantingut posteriorment pels inques. Probablement, aquest lloc va ser un palau reial, ja que es troba aïllat del centre polític-administratiu que va ser Pisac. Té el seu propi aprovisionament d'aigua i andanes. Conté temples, patis, recintes i fonts. La Vall Sagrada dels Inques, en els Andes peruans, està composta per nombrosos rius que descendeixen per trencades i petites valls. Posseeix nombrosos monuments arqueològics i pobles indígenes. Aquesta vall va ser molt preciada pels Inques a causa de les seves especials qualitats geogràfiques i climàtiques. Va ser un dels principals punts de producció per la riquesa de les seves terres i lloc on es produeix el millor gra de blat de moro al Perú. A la Vall Sagrada dels Inques es disseminen vells pobles colonials que es van crear i que avui mostren els seus missatges en arquitectura, art i cultura viva. Allà es troben els poblats de Chinchero i els Teixidors, Pisac i la Fira Artesanal, Urubamba i el cosmopolitisme, Ollantaytambo amb la fortalesa i el poble viu Inca, i Maras Morai amb la lluernadora Salinares.
En aquests territoris de la Vall Sagrada, diverses comunitats han creat productes de turisme rural i turisme vivencial que sorprenen a propis i estranys. Cada un d'ells és un món en si mateix i en conjunt. Componen una forma inèdita de conèixer la regió més tradicional dels Andes sud-americans. En aquestes coves que es veuen a la vessant de la muntanya, al mig de les cingleres, s'hi varen trobar restes funeraris humans. És de suposar que els utilitzaven com a lloc d'enterraments per evitar l'accés degut a la seva situació. Les ruïnes inques de Callacasa, conegudes com a Inca de Pisac, es troben al cim d'un turó a l'entrada de la Vall Sagrada de Pisac. Les ruïnes que s'executen al llarg de la cresta de la vall estan separades en quatre grups: Pisaca, Inihuatana, Callacasa i Quinchicaray. No se sap quan Inca Pisac va ser construït, però s'estima que no va ser abans del 1440. Conqueridors espanyols van destruir Pisac en la dècada de 1530. La chicha morada és una beguda originària de la regió andina del Perú, però el consum, actualment, es troba estès a nivell nacional. La base principal de la beguda és el blat de moro Cullio Colli, que és una varietat peruana de blat de moro que es conrea àmpliament a la serralada dels Andes.
Pumachayoc, fort colonial de Pisac, és un dels llocs màgics que li donen una visió de la cultura i les tradicions locals de Pisac. S'anomena en l'idioma quechua lloc on descansa el puma. Tan recentment com fa 20 anys, el puma andí solia venir a veure del riu Quitamayo que passa per l'entrada. Pisac es creu que va estar construït per múltiples raons. Tenia un significat quàdruple, important lloc militar, polític i des del punt de vista d'administració era un centre important de la zona, però també podem observar la seva importància religiosa. El mercat de Pisac és un bon lloc per comprar records, però cal tenir en compte que molts dels articles que es venen no són veritablement tradicionals, sinó més aviat reproduccions, que són una mica botiflers, que van canviant per tal d'adaptar-se al gust del turista occidental. La vall sagrada dels Inques s'estén al llarg del riu Vilcanota, el mateix que aigües avall pren el nom d'Urubamba i Uilcamayo. Abasta l'àrea compresa entre els pobles de Pisac i Ollantaytambo. A la vall hi ha una successió de pintorescs pobles, alguns amb esplèndides esglésies colonials, feixes i altres restes arqueològiques. Aquí també trobem en els fèrtils terres el blat de moro més famós del món. El districte peruà de Calca és un dels 8 districtes de la província de Calca, situada al departament de Cusco, sota l'administració del govern regional del Cusco. Oficialment, el districte de Calca va ser creat el 21 de juny de 1825 mitjançant decret del liberador Simón Bolívar. La capital, en aquells dies, era la vila de Zamora. Posteriorment, aquesta és elevada a la categoria de ciutat capital de la província del mateix nom. El poblat de Calca és situat a 2.925 metres sobre el nivell del mar. Huaylabamba és un dels 7 districtes a la província d'Urubamba, situada al departament de Cusco. Oficialment, el districte de Huaylabamba va ser creat el 2 de gener de 1857 pel comte de Peralta i posteriorment, mitjançant llei, donada pel govern del president Ramon Castilla. La capital és el poblat de Huaylabamba, situat a 2.868 metres sobre el nivell del mar. És considerada la capital mundial del blat de moro. Quan un va triar un restaurant, s'ha de tenir en compte la diversitat culinària dels tan de moda plats novoandins, així com el menjar nacional i internacional. Tunupa és un restaurant ideal per això. Aquí ofereixen tots els dies bufet de menjar internacional, criolla i novoandina, i les seves delicioses postres, amb una quantitat i un viatge increïble de sabors. Tunupa ha estat creat per oferir menjar de primera i òptima atenció, triant pel teu paladar els millors sabors del Perú. Thank you.
sueño un horizonte falto de palabras. En la sombra y entre luces todo es negro para mi mirada. Si tú no estás junto a mí, aquí tú en tu mundo separado del mío por un abismo. Oye, llámame, yo volaré. L'entrada del restaurant és envoltada de jardins. Es poden observar plantes i flors de diferents espècies que li dona un ambient càlid, acollidor i pintoresc, amb vistes al riu i una banda de músics que acompanya amb uns sons folclòrics. Contigo yo viviré.